Tal com hem dit al principi, després de les paraules de Serge Latouche, donem la paraula al senyor Jean-Louis Prat. Bé, moltes gràcies. Provaré de parlar en català, perquè, encara que el meu català sigui el català d'un rossellonès, amb potser molts gal·licismes, penso que entendreu, i si m'enteneu pas... Doncs, jo voldria, evidentment, fer altra cosa, explicar altra cosa que el que ha dit Serge, però continuant, precisament, a partir d'una de les qüestions que ha plantejat en els seus darrers elements de conclusió, l'aspecte del funcionament democràtic o no democràtic de les societats i el fet que per portar a terme el programa que esbossava, cal, efectivament, arribar a un funcionament més democràtic. Això pot semblar paradoxal perquè pensem, tots som acostumats a pensar que vivim en una societat democràtica i perquè hem fet la confusió entre la democràcia parlamentària, per exemple, el règim parlamentari, que considerem que quan el poble pot elegir diputats, pot elegir fins i tot el president de la República i coses així, això és la democràcia. Això és una de les idees que són rebudes, acceptades per la majoria de la gent i que no tenen un fonament tan sòlid que pot semblar. Si considerem precisament en el passat recent de la filosofia política, començant, diguem, pel segle XVIII, el segle de Montesquieu, Rousseau, etc., quan parlaven de democràcia o de república, no hi feien entrar la referència a l'elecció de diputats. La democràcia no és l'elecció de diputats. Això és clar, per exemple, és clar en l'esprit de loi de Montesquieu, on dona l'exemple que parell és molt bo, de la Constitució d'Anglaterra. La Constitució d'Anglaterra amb l'equilibri dels poders entre el rei, la Cambra dels Lords i la Cambra de les Comunes, que és un sistema que podem dir parlamentari. Però ell no el presenta com un bon exemple, l'exemple d'una Constitució molt bona pel seu temps, però no el presenta pas com una Constitució democràtica. Parla d'aquesta Constitució en el capítol de l'esprit de les lleis, on parla de la monarquia. La monarquia equilibrada, i la monarquia se defineix en el seu pensament per oposició al despotisme que d'una manera o d'una altra fa referència a la monarquia absoluta de Louis XIV i dels seus successors, i l'Anglaterra representa una monarquia moderada, una monarquia limitada, on el poder del rei és balançat, equilibrat per la cambra dels lords, és a dir, l'aristocràcia, els representants de l'aristocràcia, i la cambra de les comunes, que representa, diguem, el poble, és a dir, la burgesia de les ciutats, no és pas realment el poble. Això correspon efectivament a un element de les monarquies europees que ha existit tant a Anglaterra des del segle XIII amb la Magna Carta, que ha existit a França i fins i tot ha existit també a Catalunya. És a dir, a França hi ha hagut els estats generals, les états généraux. Aquest sistema vol dir hi ha una representació a prop del rei dels tres estats de les societats, que són el clero, la noblesa i la burgesia, que representa teòricament el poble. Això és exactament la mateixa cosa que ha existit a Catalunya, amb els tres braços que representaven també els cleros, els nobles i diguem, la burgesia també, en un equilibri de forces en les quals, de tota manera, no es tractava pas de democràcia ni de república, perquè el Parlament o els estats o els braços no eren pas
sobirans o no participaven pas a la sobirania. La sobirania era el rei i a prop del rei hi havia gent que representava corporacions, classes socials, viles o comarques, diguem, i això feia que la monarquia era més equilibrada, que el rei tenia menester de consultar el seu poble, però mai Montesquieu ha dit que era democràcia. La democràcia, parell, la democràcia potser era una cosa del passat, perquè parell això és l'antiguitat grecoromana. A Grècia hi ha hagut Atenes i ciutats com Atenes que eren democràtiques. Hi ha hagut altres ciutats que eren repúbliques aristocràtiques, com era el cas d'Esparta, i també podem dir és el cas de Roma. Això, la república en el pensament de Montesquieu és una cosa del passat perquè parell era completament despassat el fet se reunís en una assemblea general i discuteixi tots els problemes de l'estat o de la societat. Doncs parell el sistema representatiu era una bona cosa, però no era pas la democràcia. Ell ha pas mai dit que era la democràcia. D'aquest punt de vista, quan Jean-Jacques Rousseau, en el contracte social, defineix les bases del govern que anomena republicà, no diu pas democràcia, però de fet el que representa com el sistema republicà és el que nosaltres podem anomenar democràcia i finalment hem d'anomenar democràcia directa. Per això vos voldria llegir ràpidament un extracte del contracte social que tinc aquí en versió catalana, afavorirà no hi haurà pas cap problema de traducció. És en el capítol 15 del llibre 3 del contracte social i diu primer, ho diu com a convicció de principi, la sobirania no es pot representar per la mateixa raó que no es pot alienar. Consisteix essencialment en la voluntat general i la voluntat no es representa pas, és ella mateixa o és una altra. No hi ha un terme mitjà. Els diputats del poble no són, doncs, ni ho poden ser, els seus representants no són altra cosa que els seus comissionats. Et el mot francès és commissaire. Les députés du peuple ne sont pas ses représentants, ce sont ses commissaires. Commissaire vol dir han de portar la voluntat que han expressat els seus mandants i han de representar d'una certa manera la voluntat del poble que els va elegir, però no són pas lliures de canviar el programa. O si volen dir altra cosa que el que els seus electors els hi han dit, han de tornar a prop dels electors i de demanar si accepten o no de canviar el programa. És a dir, d'una certa manera han de ser revocables. Els diputats tenen una missió de transmissió i res més i això és al contrari del sistema parlamentari. El sistema parlamentari que funciona amb l'interdicció del mandat imperatiu. És a dir, el poble no pot dir heu de votar això i cap altra cosa. Si no el voleu votar, no podeu continuar com a diputats. Doncs això és la posició de principi de Rousseau. Continuant, ràpidament, diu els diputats del poble doncs, no són altra cosa que els seus comissionats, no poden concloure res definitivament. Una llei que el poble en persona no ha ratificat és nul·la, no és pas una llei. El poble anglès creu que és lliure i va força errat. Solament ho és durant l'elecció dels membres del Parlament. Després que han estat elegits, és esclau, no és res. En els breus moments de llibertat que té, bé mereix que la perdi, havent esguard de l'ús que en fa. Això és l'aspecte polèmic del que diu. I després hi ha una consideració
d'ordre historique que correspon al pensament de Montesquieu, que de fet el sistema parlamentari, el sistema dels estats generals o dels parlaments com a Anglaterra, és un producte de la societat feudal. Bon, evidentment, la visió que té de la societat feudal és molt diferent de la concepció de Montesquieu. Montesquieu pensa que la societat feudal és això que ha produït la llibertat d'Europa i, entre altres, d'Anglaterra. Rousseau considera que la feudalitat és una monstruositat. Evidentment, la visió que té és diferent. Diu, i acabaré la citació amb això, la idea dels representants és moderna. Ens ve del govern feudal, d'aquest govern inic i absurd en què l'espècie humana es degrada, en què el nom d'home és deshonrat, i diu, en les antigues repúbliques i fins i tot en les monarquies mai el poble no va tenir representants, no es coneixia aquest nom. Bon, ara estaré aquí, però vol dir, efectivament, l'existència d'un Parlament que representa el poble és una cosa que no existia pas en les repúbliques de l'antiguitat. És per això que diu és una idea moderna. Moderna cal tenir present que al segle XVIII encara no existia el concepte d'edat mitjana entre l'antiguitat i la modernitat no hi havia pas un intermediari. L'edat mitjana és una concepció que se va cristal·litzar al segle XIX. Al segle XVIII encara consideraven que fins a la caiguda de l'imperi romà era l'antiguitat i que a partir de la caiguda de l'imperi romà era la modernitat. Bon, els temps moderns començaven quan comença per a nosaltres l'edat mitjana. I doncs diu, és una idea moderna, ha nascut al si del sistema feudal i representa una situació que té un sentit en el sistema feudal, perquè en el sistema feudal hi ha ordres jeràrquics de la societat que són la noblesa, el clero, el poble, els pagesos, els burgesos. Bon, el poble és un concepte molt ample i molt fluix que representa un burgès forma part del poble i els pagesos també formen part del poble i si hi hagués hagut obrers d'indústria també formarien part del poble. És a dir, no inclou el tema que sortirà al segle següent de la lluita de les classes. Però ja hi ha antagonisme d'ordres jeràrquics en la societat. I doncs, parell, la república inclou necessàriament el vot del poble, és a dir, no és pas una impossibilitat tècnica. Els grecs que vivien en petites ciutats, relativament petites, podien aplegar-se en l'agora o al fòrum a Roma i és evident que en un país com França, en aquest temps, no era pas possible. Però la possibilitat que se reuneixin col·legis electorals que votin i que votin sobre reivindicacions o projectes precisos i que enviïn els seus comissionats, els diputats que no són pas representants, que són comissionats i que se prengui una decisió que al final podrà ser tornada al poble sota forma de consulta, diguem, de referèndum, una cosa que existia a Suïssa en aquest temps, i sovint s'ha dit de Rousseau que era un pensador suís, que la seva experiència originària era suïssa. Però és una cosa que és molt possible. A més, si considerem que en la societat actual, amb els mitjans de comunicació que existeixen, amb la ràdio, la televisió, etc., hi ha possibilitat que el poble sencer voti. Bon, no votaria pas sobre tot. La idea de Rousseau és que la llei, de tota manera, la llei ha de ser decidida pel poble. La llei, és a dir, els principis d'organització i, finalment, les finalitats de la política. Això no són pas especialistes, no són pas
com diríem avui, tecnocrates o burocrates que ho poden decidir, s'ha de decidir amb el conjunt del poble, i això és la democràcia directa. Doncs Rousseau és un representant al segle XVIII de la democràcia directa, que per ell no era pas democràcia directa, era democràcia i res més. És un pleonasme, finalment, dir democràcia directa. En canvi, dir democràcia representativa és una contradicció en els terminis, o per dir-ho més suaument, és un oxímor, com el desenvolupament durable ha dit, entre altres, Serge Latouche, és un oxímor, que el desenvolupament no pot ser sostenible. Bon, això és altra cosa. Doncs, la democràcia representativa, el sistema representatiu, ja ho veiem amb els estats europeus actuals. El poble vota per un programa i el govern elegit, tenim l'exemple emblemàtic a França actualment, perquè el senyor François Hollande ha estat elegit proclamant que el seu adversari era el món de la finança, i tot d'un, un cop elegit, ha cercat el recolzament i l'acord amb el món de la finança. I finalment el seu ministre Manuel Valls ha anat a la ciutat de Londres i ha explicat als businessmen de Londres que per ell sí volia un govern pro-business. Llavors hem elegit un govern d'esquerra que teòricament era contra el món de la finança, i aquest govern d'esquerra actualment posa endavant mesures que són a favor del món de la finança. Això és la democràcia parlamentària, és a dir, la no democràcia parlamentària. Això, doncs, ha estat també un tema del moviment socialista, al temps de Marx, perquè entre Marx i els marxistes, evidentment, hi ha diferències. Quan el marxisme ha finalitzat amb el stalinisme, el maoisme, el castrisme i altres curiositats, és clar que ja no era un sistema democràtic. Quan un partit únic té tot el poder, i que a dins d'aquest partit únic el cap del partit és de fet el dictador irresponsable que sabem, i que hi ha encara exemples, hi ha hagut Stalin, Mao i d'altres, però avui encara n'hi ha que funcionen així. Això me plantejaria, no sé pas si tinc prou temps per parlar-ne un poc, me portaria a parlar de socialisme barbarí, el moviment que havia fundat Cornelius Castoriadis amb alguns dels seus amics, que era en aquest temps un moviment marxista. Era un moviment marxista, però era un marxisme crític, no era pas el marxisme del Partit Comunista o de gent que criticaven el Partit Comunista, però que el criticaven de manera insuficient, diria. Per exemple, l'exemple dels trotskistes. Els trotskistes deien que l'Unió Soviètica era un estat obrer degenerat, però era un estat obrer, segons ells. I els anarquistes també parlaven de socialisme autoritari o de socialisme cesarià, és a dir, acceptaven la idea que fos socialisme. Del punt de vista que ha desenvolupat Castoriadis als anys 48-49, quan ha engegat la publicació de Socialisme barbarí, la Unió Soviètica no representava de cap manera ni un règim obrer, perquè els obrers no tenien el poder era el Partit Comunista que el tenia, i el Partit Comunista era una col·lecció de burocrates instal·lats en càrrecs d'autoritat. No era un govern socialista, doncs, i era una societat de classes, que no era pas la mateixa societat de classes que el capitalisme occidental, perquè havia eliminat la burgesia, però
eliminar la burgesia no vol dir que s'elimina tota classe dirigent. La burgesia eliminada, hi ha una altra classe dirigent que és la burocràcia. Bon, això era el plantejament del socialisme barbarí, ho dic de manera molt ràpida i evidentment sense totes les explicacions que donava Castoriadis i que donava també als seus amics del grup socialisme barbarí. Després ha evolucionat fins a criticar el marxisme mateix, ha evolucionat, per exemple, a l'entorn dels anys 60, ha explicat en un text que ha representat una evolució forta a dintre del seu propi moviment. Ha dit que el socialisme no té com a finalitat el desenvolupament il·limitat de les forces productives. Que la idea del desenvolupament de les forces productives era, en el pensament de Marx mateix, que no era pas stalinista, no se pot retreure a Marx d'haver estat un precursor de l'estalinisme. Marx era un democrata i deia l'emancipació dels obrers ha de ser feta per l'acció dels obrers mateixos, que és el tema de l'autonomia que s'ha mantingut en la part, diguem, sana del moviment obrer. Però Marx era un economista, efectivament, d'una certa manera, encara que hagués volgut fer... Sí, provaré d'aturar. Vull acabar-ne amb això i després deixarem la discussió engegar-se. No, ell deia no és pas el desenvolupament il·limitat de les forces productives. L'objecte del socialisme, el projecte del socialisme és una humanització de la vida humana i, entre altres coses, no cal admetre que la finalitat de la vida humana sigui de ser consumidor i productor. Consumir el més possible, produir el més possible, això era una absurditat al seu parer i a partir d'això, evidentment, havia d'eliminar els elements del pensament marxista que portaven a pensar que el contingut del socialisme era primer de tot econòmic. Ha rebutjat d'una certa manera l'economicisme del marxisme i ha fet una filosofia centrada sobre el tema de l'imaginari social, sobre el tema de l'autonomia de la societat i que no era marxista, efectivament, però que era en la continuïtat de la crítica que havia engegat inicialment a dintre del moviment marxista. Doncs, aturaré aquí.